Grabando. Pel Dia Internacional del Medi Ambient, des del Pic Gràcia hem decidit posar sobre la taula la quantitat de tríptics que ens arriben i poder-los pesar i veure què passa. Sí, de fet, des de fa un any, conjuntament amb l'Espai Jove a la Fontana, vam estar pesant tots aquells tríptics i papers que anàvem llançant perquè quedaven obsolets o perquè simplement no sortien. I us podem dir una mica quatre dades que han sortit. Vam llançar un total en l'últim any de 341 quilos de paper. Això significa que són uns 18.187 tríptics o papers llançats. 18.000. Això equival a 68.529 DIN-A4 llançats. I això, perquè us feu una idea, són 137 paquets de 500 folis DIN-A4 que han desaparegut i que no han tingut cap tipus d'ús. I això, si anem a parlar a nivells econòmics, són 548 euros. Això sumat a la possible maquetació o al possible disseny, que també s'hauria de sumar un preu. Amb aquests papers llançats podríem empaperar el terra de 61 pisos de 70 metres quadrats. Bé, creiem que les dades canten per si soles. I creiem que tenim un repte que hem d'assumir. Posa't bé.